El passat divendres va tindre lloc la publicació de les festes patronals i de moros i cristians de l'Olleria i la presentació del llibre d'estes festes del 2011. La publicació es va realitzar al balcó de l'antic Ajuntament, a la plaça de la Vila, just havent finalitzat una cercavila iniciada a l'antic Hospital Sant Joan Bautista, en la que van participar les filaes, els càrrecs d'enguany, les regines vigents i regines per a este 2011, el president de la Junta de Festes, l'alcalde i altres regidors de la corporació. A l'acte, la publicadora de les festes, Josefa Inés Pedro Cursà, després de ser presentada pel president de la Junta de Festes, José Ramón Esteve, va pronunciar un discurs molt emotiu sobre la seva participació en la festa des de l'any 1978, una participació ininterrompuda fins a l'actualitat i que ha passat per ser cofundadora de les Abencerrajes, favorita de la Capitania Cristiana a Cocentaina i primera dona membre de la UNDEF. Siendo cofundadora de la comparsa mora Abencerrajes y siendo miembro de la misma desde su fundación hasta la fecha, sin producir baja alguna. Ha ostentado dentro de la fila los cargos de presidenta, vicepresidenta, secretaria, representante de la Junta Central y, como no, trabajadora incansable de la fiesta, teniendo muy a gala haber sido la primera mujer que perteneció a la Junta de la UNDEF, siendo miembro de una de sus comisiones. Ha participado también en las fiestas de moros y cristianos de Cocentaina, formando parte de la primera escuela de mujeres que desfiló en dicha población, donde estaba la participación de la mujer en la trilogía festera. Tuvo también el privilegio de, junto a su marido Juan Antonio, ser nombrados capitanes cristianos de Cocentaina y celebrar dicha capitanía en el año 1996. La verdad es que hasta ahora he sido incapaz de hacerlo. Y la verdad es que no podría soportar unas fiestas sin participar en ellas como lo estoy haciendo hasta ahora. Me reconozco bien conocedora de lo que son estas fiestas, ya que también he participado, como bien ha dicho el presidente, en otros pueblos, como Muro de Alcoy y sobre todo en Cocentaina, donde fuimos muchos años festeros, tanto mi marido y yo, formando la primera escuadra de mujeres que desfiló allí en Cocentaina. Tot seguit, la comitiva es traslladà al Teatre Cine Goya, on es dona pas a la presentació del llibre de festes de 2011. La presentació de l'acte va córrer a càrrec de Berta Beneito. Juan Ricardo Ruano, regidor de festes, va donar la benvinguda al públic que omplia el teatre i donà per iniciades les festes de 2011, felicitant a tots els nous càrrecs festers d'enguany. Podria considerar-se imperatiu protocolari que tot nou regidor de festes començara agraint l'honor que per a ell suposa l'encàrrec d'aquesta tasca. Jo també començaria així, dient gràcies, però no sols per qüestió protocolària, sinó, cregueu-me, perquè de veritat em sent orgullós de ser-ho. Em sent orgullós de que el poble de l'Olleria ha tingut els braços oberts per a brindar una amistosa recepció aquí, com jo, una vegada va arribar a esta molt il·lustre i vila real. A continuació, el coordinador del llibre, Miguel Ángel Martínez, presentà el llibre de festes, destacant la innovadora portada dedicada enguany a una part tan important de la festa com és la música. Seguidament, li feu entrega dels primers llibres de festes a l'alcalde, José Vidal, i al regidor de festes, José Ricardo Ruano. Així, es donà per oberta l'entrega de llibres que continua l'alcalde a tots els càrrecs festers, president de la Junta de Festes, capitans i ambaixadors moros i cristians, festers i festeres majors i infantils, regines vigents i futures reines, publicadora o representants de les distintes filaes. Finalment, l'alcalde tancà l'acte amb un discurs en què donà l'enhorabona al coordinador del llibre i a tot el poble per fer que la il·lusió no decaiga i que la tradició de la festa continue igual de viva any rere any. Ens ha emocionat a tots en aquestes paraules tan carregades de sentiment que sols una dona com ella, que tinga passió i amor per la festa, pot pronunciar. Ella, en la gran experiència que té com a festera, 33 anys en la festa ininterrompits, ens ha exposat en tota naturalitat i sinceritat la seva visió de la festa. Ens ha manifestat la manera en què viu la festa
la dona de l'Olleria. El llibre ja està a la venda amb un preu de 10 euros. L'acte va finalitzar amb l'himne de la festa i l'himne de la Comunitat Valenciana, amb el que tots els presents es van ficar en peu.